Aquesta és la nova guia dels comerços oberts al municipi durant l'estat d'alarma que ha elaborat l'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant amb l'objectiu de promoure el consum de proximitat. Conté informació que pot ser útil per a la clientela com les adreces i telèfons d'aquests establiments, els dies i horaris especials d'obertura i si fan servei a domicili o a través d'internet. L'abastiment de productes i serveis de primera necessitat com ara aliments o medicaments són considerats serveis essencials en l'actual context de tota l'excepcionalitat que estem vivint davant de l'estat d'alarma provocat pel Covid-19 i que ens obliga al confinament. És per això que des de l'Ajuntament hem elaborat una guia per donar informació a ciutadans sobre quins són els establiments oberts, quins horaris tenen i si tenen algun tipus de servei com ara un servei a domicili o si tenen un servei de venda online. El que volem bàsicament és evitar els desplaçaments innecessaris fomentant la compra de proximitat en els comerços del municipi i ja aprofitem per agrair a tots aquests comerços que precisament per considerar-se essencials estan oberts per garantir aquest abastiment de productes de primera necessitat a la població en aquests moments tan difícils. En el llistat s'inclouen establiments d'alimentació, de serveis de la salut i d'altres serveis i es donen recomanacions per fer la compra d'una manera segura per evitar el contagi del coronavirus. Aquesta guia es pot consultar a la pàgina web municipal i a través de les xarxes socials en què es present l'Ajuntament, Facebook i Twitter. Està concebuda com un document dinàmic que es pot anar actualitzant, per a la qual cosa, si hi ha algun establiment comercial que vol comunicar alguna modificació, pot adreçar-se a l'Empresa Municipal de Promoció Econòmica, IDETSA, trucant o enviant un WhatsApp a aquest telèfon per demanar que l'incorporin.